A veure, jo no adjectivo, però jo descric com són. Jo el llibre t'he de dir que l'últim capítol el vaig canviar al final. Jo no sabia ben bé com l'acabaria i llavors ja el 20 i tants d'octubre Vox feu l'Agenda Espanya i FEM a Madrid, com una gran festa com les que feia el PSUC o el Partit Comunista d'un cap de setmana fa molts anys a Madrid. Llavors jo veig que Vox, que no és nazi, no quiere nazis, falangistes sí però nazis no, veig que actua de telonero a l'Abascal un rapero que es diu G. Babe, que jo no el coneixia. Vaig a la seva última cançó que ha tret, que hi ha el videoclip, Los días finales, i aquest videoclip canta Lucharé hasta el final como en Berlín y si perecemos, pereceremos con gloria. Dic, ostres, com en Berlín, això què vol dir? La cancilleria. I després el cantant es calla i en el videoclip surt la veu d'un senyor parlant de la conspiració farmacèutica i tal, i era el senyor Pedro Varela Hayes, el propietari de la llibreria Europa. Llavors dic, ostres, ells diuen que no són nazis, però porten de telonero de l'Abascal el rapero G. Babe. I també fiquem música... Això ho vaig explicar jo, deixa'm Joan, es va liar la Marimor 3 dies abans, i llavors el rapero G. Babe va cantar en lloc de Lucharé hasta el final com en Berlín, Lucharé hasta el final por mi país. I les paraules del Pedro Varela Hayes, propietari de la llibreria Europa, una persona que nega l'Holocaust, no van sortir, amb la qual jo no us dic que sou nazis o que sou fatxes, simplement dic que poseu de telonera del senyor Abascal un rapero que reivindica lluitar com Berlín i té la seva cançó a la veu off d'una persona nazi, amb la qual jo només mostro les coses. Després, com a les novel·les, deixo que el lector prengui les seves conclusions.